Benvinguts i benvingudes. Seguim aquest acte tan important d'humanitat que estem fent, que és un acte, això és excel·lència, i seguim la jornada fent un petit activitat per conèixer, per reconèixer, per seguir aprenent, per fer-nos preguntes sobre què vol dir excel·lència associat a l'educació. Els dos ponents que tenim avui amb nosaltres ens hi ajudaran fent mirades en aquesta excel·lència des de dues perspectives diferents. A la meva dreta, la senyora Pilar Medina ens parlarà de la importància de l'educador. L'educador és el primer factor de qualitat i primer factor d'excel·lència. La Pilar Medina és doctora en Psicologia per la Universitat de Barcelona i especialista en Psicologia Clínica. És professora d'Intercultural Communication, Comunicació Publicitària i Psicosociologia del Consum de la Facultat de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Actualment és membre del grup de recerca Communication, Advertising and Society, on desenvolupa els seus interessos de recerca i publicacions entorn de les identitats de gènere, les orientacions sexuals o la comunicació intercultural. Alguna de les seves darreres publicacions analitza l'impacte de les narratives romàntiques de les sèries de ficció en població jove. I a la meva esquerra, el senyor Miquel Àngel Prats ens ajudarà a donar una mirada a les eines tecnològiques al servei de l'educació. El Miquel Àngel Prats és mestre psicopedagog i doctor en pedagogia per la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació i de l'Esport de Blanquerna de la Universitat Ramon Llull. Actualment és director del grau en Educació Infantil, professor de Tecnologia Educativa i investigador responsable de diversos grups de recerca en TIC. És també coordinador acadèmic del Màster Universitari d'Innovació Educativa i TIC i el Màster Universitari en Innovació Pedagògica i Lideratge Educatiu en el segle XXI. Durant la seva vida professional ha compaginat l'activitat acadèmica universitària amb l'activitat divulgativa en diferents mitjans de comunicació. També ha estat director del CTI, el Centre Tecnològic i Arte de la Fundació Joan XXIII, i director en 5 ocasions del IT World Edu. Els dos ens parlaran de dues mirades molt interessants el que ens interessa a nosaltres en aquesta jornada, l'excel·lència en l'educació. Mentre ells hagin parlant, tindrà cada un d'ells uns 25 minuts. A través del hashtag Qualicat podeu fer les vostres intervencions, preguntes, comentaris. I la persona que tenim aquí a l'esquerra, que podeu preguntar-vos què hi fa tota l'estona, està recollint les vostres intervencions de hashtag, les està recollint i ens en farà una relació en acabar les dues intervencions dels ponents. Molt bé, doncs, té la paraula la senyora Pilar Medina. Gràcies, vaig allà. Sí? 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 Val. Bon dia a tothom. Gràcies. Primer de tot, vull començar agraint a l'Associació Catalana per l'Excel·lència la possibilitat que m'atorga de poder compartir amb vostès una reflexió sobre el paper de l'educador i que m'ha obligat a revisar la meva pròpia experiència docent des de ja fa ara 25 anys. Per començar aquesta reflexió, vull portar a la ment de tothom una situació que crec que tots vostès hauran tingut en algun moment o d'altre de la seva experiència docent. El neguit del primer dia de classe amb un grup nou i alhora amb una assignatura també nova. I aquí la pregunta que sempre em faig quan sé que hauré de viure això. Un nou grup, una nova assignatura, un nou curs acadèmic. Què hi ha més enllà dels continguts formals de l'assignatura que aquest any em toca donar? I aquesta pregunta sobre què hi ha més enllà dels continguts formals sempre em porta dues preguntes per mi radicals i fonamentals. Què és per mi educar i quina és la meva obligació com a educadora? Al llarg d'aquesta presentació intentaré donar la meva resposta a aquestes dues preguntes, alhora que espero generar també preguntes que ens permetin el diàleg posterior. En coherència amb el que considero que és la docència, que és sobretot un diàleg,
tal com entenc les classes, seré deliberadament molt breu. No voldré ocupar més de 10-15 minuts, per així tenir més temps pel diàleg, per la pregunta i per poder compartir experiències des de les nostres històries. Quan penso en què és educar, estic d'acord plenament amb la Martha Nussbaum, filòsofa nord-americana i ferma defensora del paper de les humanitats i les ciències socials, quan adverteix que a l'hora d'avaluar un sistema educatiu cal preguntar-se com prepara les persones per a la vida, ja des de la mateixa infància. I cap democràcia pot ser una democràcia plena si no facilita i compta amb el recolzament de ciutadans educats per a aquesta finalitat. Però educar què? Per a mi, educar, més enllà dels continguts formals d'una assignatura, m'obliga a educar en el desenvolupament de les facultats de pensament i reflexió. Pensament i reflexió són aquelles característiques i facultats que ens fan humans i que es fonamenten en la relació complexa entre professor i alumne. Quan s'és adult, però no s'ha après a desenvolupar la capacitat per a pensar críticament la realitat existent i reflexionar sobre aquesta complexitat, la societat en el seu conjunt perd un potencial de canvi i de millora. Així doncs, des de la meva opinió, el coneixement i l'educació no es pot reduir al mecanisme de l'eficiència i l'eficàcia, paraules tan estimades pel capitalisme neoliberal. És més, com a educadors, no ens hauríem de veure obligats a haver de triar entre una educació que promou la rentabilitat, per a què serveix això que estic estudiant, i una educació que promou la formació del ciutadà lliure, saber pensar i reflexionar la complexitat social. Aconseguir que la meva assignatura també contribueixi a una ciutadania reflexiva ha estat i continua sent un dels meus grans reptes quan enfronto un nou any acadèmic, una nova assignatura que haig de dissenyar sempre i un nou grup de classe. Perquè no és el mateix processar informació que comprendre significats i perquè instruir i educar estan íntimament relacionades. Definir, estructurar, organitzar els continguts de l'assignatura són tasques evidentment importantíssimes. És necessari l'ordre, la claredat, l'organització, és evident. S'ha de saber impartir una classe i un contingut de manera seriosa i rigorosa. Per aquesta raó, sempre em sento molt millor professora en aquells continguts que he pogut millorar i practicar durant uns quants cursos. Segurament sóc una mica lenta, però en el meu cas, el domini global d'una assignatura sento que el tinc un cop passat els 4 o 5 anys que l'estic impartint. En el debat posterior, si volen, podem discutir les raons per les quals arribo a aquesta conclusió personal i el que entenc per domini global de l'assignatura, que implica segurament un dels aspectes que més ha canviat al llarg d'aquests 25 anys d'experiència docent, que és l'avaluació. I en això reconec que he fet un canvi. Estava dient que és evident que el contingut de l'assignatura és important. Però com entenc que educar és educar sempre en el pensament crític i la reflexió, per a mi les assignatures també són l'excusa a partir de la qual fer sortir el nen, a l'adolescent i en el meu cas a la persona jove, de la seva zona de confort mental. És l'excusa a partir de la qual puc provocar el seu pensament a que es posi a pensar. S'adoni a vegades de que no sap què pensar ni com pensar-ho. Però més important, que no importa que no ho sàpiga, perquè el més important no és tenir les respostes, sinó tenir ganes de seguir fent-se preguntes. Sí que és cert que per aconseguir això, certament, als anys m'he anat atorgant llicències. Personalment, em sento cada vegada més lliure. M'he anat alliberant de cotilles perquè és evident que no sempre el contingut de l'assignatura genera fàcilment l'espai per al pensament i la reflexió sobre la societat.
I, com no m'importa, de vegades forço el pensament més enllà de que aquell dia el tema no vagi d'això. Puc interrompre de manera deliberada el contingut de la classe per introduir moments de debat sobre un tema. Normalment els diaris, els anuncis de publicitat, les sèries de televisió, són per a mi una gran font inspiradora, del que vull portar debat i reflexió en l'espai d'aula. I no passa res, puc tallar la classe i dir, per cert, heu sentit allò que va passar ahir, que s'ha comentat? Què en penseu? Ja està. També m'he acostumat amb el temps a començar algunes de les classes amb una pregunta que la primera vegada que la faig els deixa ben parats i els deixa incomodats, però a mesura que em van coneixent doncs s'incorporen de manera molt àgil i s'acaben incorporant de manera molt ràpida. Moltes vegades puc començar la sessió d'aula començant alguna cosa que s'hagi vist, s'hagi sentit, s'hagi llegit, que hagi sobtat, que hagi encuriosit, que hagi cabrejat, que hagi alegrat. Per què? Què ha sortit, què s'ha vist, què s'ha sentit, què s'ha llegit, què s'ha escoltat. La primera vegada que ho faig, amb el grup que encara no em coneix, sempre hi ha un silenci que pot resultar aterrador. No em coneixen, no saben ben bé de què va la profe, no saben si d'això jo faré burla, què em faré de tot això, no entenen que demano la pregunta. Però la pregunta està estudiada. La pregunta està estudiada. És una pregunta important pel que amaga. Estic demanant que mantinguin ulls i oïdes oberts al món que els envolta. És a dir, que mantinguin activa la curiositat. I la curiositat és un ingredient fonamental de la reflexió. Però molt més important, també envio el missatge tranquil·litzador de que no demano la seva comprensió dels fets. Només vull la seva curiositat, alguna cosa que s'hagi vist, s'hagi llegit, s'hagi escoltat. I ja pensarem conjuntament, i aquesta és la meva responsabilitat, la possible resposta, la possible explicació. Si algú entre el públic té dubtes, soc radical, sempre em funciona, sempre. El més important és saber aguantar la primera vegada que ho fas amb el nou grup, perquè sempre es produeix un silenci, que ningú vol dir res, perquè no em coneixen, no saben de què va això, tenen vergonya. I la solució és aguantar aquest silenci i sempre acaba apareixent una mà que s'aixeca i un fet curiós que permet el debat. Per exemple, recordo fa 3 trimestres, el curs passat, en què ja em coneixien, alguna cosa que s'hagi vist, s'hagi sentit, lo de sempre, i veig que un alumne se riu ell a si mateix. Llavors m'ho va posar en safata de plata, dic, tu, que estàs rient, què passa? No, és que no sé si us heu assabentat d'allò que va passar ahir, no sé si va ser a les Rambles, a Portal de l'Àngel. No, què? No, res, que hi ha una botiga que a l'entrada té un camell, un animal molt gran, i de matinada uns estrangers, uns nois estrangers, ho han robat. Llavors tota la classe, ja. Llavors jo em vaig quedar seriosa i dic, jo no m'estic rient, jo no li veig la gràcia. Es van quedar una mica així, ja em coneixen, el primer dia no seria tan dura segurament. Per què us rieu? Home, fa gràcia, jiji, jaja, guau, no? Doncs ens va permetre la reflexió sobre la banalitat del comportament impulsiu. Vam poder portar el discurs a dir què hi ha darrere d'això. Darrere d'això hi ha uns treballadors que a les 8 del matí van haver de parar la feina perquè es van quedar sorpresos de que faltava alguna cosa, van haver de perdre el temps del seu matí laboral per fer una denúncia a policia, perquè uns estrangers van tenir les ganes, jiji, jaja, I am in Spain, I stole a camel. A partir d'això, de dir on és la reflexió, a on portava jo tot allò. Dir, això és un comportament banal on el que a mi m'agrada no puc avaluar les conseqüències a llarg termini en l'altre. I quan estem construint espai públic i espai social hem de pensar en les conseqüències de la meva acció en l'altre. No ho vaig ser... Sí, segurament en aquell moment d'aula ja podia parlar així amb ells, els vaig deixar pa. I després vam seguir la classe.
Tampoc hem de patir pel temps, perquè normalment en 7 minuts de fer això ja tenim prou aquell dia. I segueixo novament amb el tema. Un moment d'íntima satisfacció és quan algú s'apropa en acabar la sessió i em comenta que a partir del que s'ha parlat s'ha adonat que no en té ni idea i que em demana el títol d'algun llibre per a seguir pensant. És fantàstic, quan sempre reps un correu electrònic, ahir vas comentar, m'agradaria saber, no sé si tens algun títol que em puguis deixar, perquè a més jo deixo llibres als alumnes, després me'ls tornen. Cal potenciar la capacitat de preguntar i preguntar-se. Inquietuds sense les que mai se sap res, encara que es pugui repetir de memòria tot. Ara bé, també he comprovat en altres companys que això que són exemples puntuals de possibles tècniques han estat un desastre i el fracàs més total. Per què? Si a mi em funciona. Perquè cap tècnica docent funciona si no està inspirada per l'actitud adequada. M'estic referint a que la complexitat que significa entomar la responsabilitat d'educar ens obliga a recordar-nos que som quelcom més significatiu que la profe de comunicació publicitària, per posar el nom d'una de les meves assignatures, és igual. Vull dir amb això que jo no només imparteixo comunicació publicitària a aquell grup. Quan estic a aula, haig de saber que sóc model d'autoritat adulta, pels meus alumnes. I si volen, després en parlarem de per què estic en contra d'aquest fanatisme pel juvenilisme. Que haig de ser capaç de despertar en ells certa capacitat d'admiració per això que estic parlant, per això que defenso, per això que argumento. Que hi ha efectivament entre ells i jo una relació asimètrica que assumeixo, però que asimetria no vol dir en cap moment autoritarisme ni poder. I que m'hi haig de guanyar el seu respecte a partir del meu respecte cap a ells, sempre el meu respecte cap a ells. Tindré autoritat, que no autoritarisme, quan m'hi hagin atorgat credibilitat. I tinc credibilitat quan domino la matèria, evidentment, però alhora quan assumeixo que ells parteixen de zero. I és responsabilitat meva treure'ls de la ignorància, no criticant-la, sinó precisament treballar a partir d'ella. Com deia el psicòleg Jerome Bruner, si no hay atribución de ignorancia, tampoco habrá esfuerzo por enseñar. La relació que estableixo, doncs, no és amb el contingut, sinó amb l'alumne. Amb l'alumne entès més enllà de la seva dimensió d'aprenentatge. Alumne com a persona en construcció, si em permeten l'expressió. És per això que crec fermament en una educació il·lusionada i optimista, sempre. I que es tradueix en les meves ganes d'anar a classe. És un dels espais on més gaudeixo. Evidentment que això no s'ha de confondre en una baixada de nivell i rendiment per a caure bé, aquest elogi a caure simpàtic, si volen també en podrem parlar. Amabilitat és molt més complicat que la simpatia. És una actitud i la simpatia és una simple valoració emocional. Per tant, exigència i rigor en els continguts que exposo. Amabilitat i alegria en la relació amb la persona. Ajudar a créixer com a tasca. Fer pensar que no seduir com a repte, perquè seduir és molt més fàcil que fer pensar, però radicalment diferent. Si acceptem que educar és anar més enllà d'impartir continguts d'assignatures, si acceptem que la base de l'educació és l'acceptació de la responsabilitat d'aquesta relació que establim amb l'alumne que tenim al davant, si acceptem que ha de fer-se des del rigor il·lusionat o des de la il·lusió rigorosa, com vostès vulguin. Si acceptem aquesta enorme responsabilitat, amb tot això, doncs, no ens ha de sobtar reconèixer
que no tothom pot ser educador. De la mateixa manera que no tothom pot dedicar-se a la medicina, a l'enginyeria, a l'empresa o al voluntariat. I aquí reivindico dignificar la nostra professió, perquè a vegades tinc la impressió que parlem en boca petita quan la nostra tasca és una gran tasca social. M'agradaria acabar, i ja he dit que deliberadament volia ser breu per tenir l'espai per al diàleg, m'agradaria acabar amb unes paraules de Fernando Savater. Una persona capaz de pensar, de tomar decisiones, de buscar la información relevante que necesita, de relacionarse positivamente con los demás y cooperar con ellos, es mucho más polivalente y tiene más posibilidades de adaptación que el que solo posee una formación específica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pilar. Tindrem temps després per fer-li preguntes en aquest desig de buscar una educació que ens porti cap a l'excel·lència. Ara té la paraula el senyor Miquel Àngel Prats. Molt bé, bon dia, se'm sent? He demanat de tenir un micròfon inalàmbric, si més no, per estar al vostre costat. En primer lloc, voldria explicar-vos tot un seguit de qüestions que tenen a veure sobre les eines tecnològiques al servei de l'educació i, per tant, serà una rauja, ja us ho avanço, d'idees, sobretot d'idees força, en mode de condició. En mode de condició vol dir les eines tecnològiques estan al servei de l'educació, sí, sempre i quan. Sí, sempre i quan. Ho dic perquè és un tema força complex, que a més és molt debatut, porta molta controvèrsia i a banda d'això cada vegada està més en boga sobre si, no, com, quan, etc. etc. No se sent? Em diuen que no se sent? Diuen que no se sent. Sí? Ara sí? Millor? Ara. No. Torno a provar. Ara, sí. Millor? Bueno, si voleu puc cridar més, Penso que ara ho arreglaran. Bé, en qualsevol cas, augmentaré el to de veu perquè pugui arribar. Mireu, en primer lloc sí que volia, com diu Sèneca, agrair. Per tant, no volia començar sense agrair, en primer lloc, a Qualicat, i en segon lloc perquè és com una veu molt robòtica, no? Tècnica, no? Tecnològica, no? Mai més ben dit escaient, pel tema. Sí? Millor? Bé. Veieu el que passa amb la tecnologia? Veieu el que passa? Com us deia, en primer lloc agrair a Qualicat la possibilitat d'estar amb vosaltres i en segon lloc fa molta il·lusió també poder fer aquesta breu introducció a tots aquests punts sobre tecnologia per una raó també molt especial. Jo vaig poder compartir amb en Xavier Batlle en el Centre d'Estudis Joan 23 i jo sé que era un gran apassionat sobre la tecnologia i, per tant, sí que volia començar dedicant-li precisament aquesta xerrada al Xavier. Per tant, Xavier, allà on siguis, va per tu. Mireu, la primera qüestió que volia explicar-vos és la següent. En aquests moments, les eines tecnològiques estan al servei de l'educació si, sempre i quan, tinguem present que estem en un moment de canvi. Si hagués de posar a la balança què és el que està succeint en aquests moments en el sector educatiu, us ben asseguro que el que ens està passant és que no estem entenent què és el que està succeint o que ens està costant molt d'entendre el context en el que estem vivint. I ens pensem que bona part de les coses que estan passant en aquests moments són moda. I ens estem equivocant. Ens estem equivocant molt quan pensem que les TIC, per exemple, són mers instruments. És que les TIC són eines. En aquests moments, les TIC no són
única i exclusivament eines només. Són espais de socialització, si no mireu els vostres adolescents, infants i adolescents, com passen el temps de lleure, i en segon lloc ja comencen a esdevenir llenguatges. Per tant, són més que mers instruments i eines. Per tant, van més enllà. En segon lloc, escolteu-me, fixeu-vos el sentiment que tenen cadascuna d'aquestes persones d'aquí. Voldria fer els 3 primers. Primer, el Reino Unido necesita teléfonos, tenemos mensajeros de sobra. Això ho deia el director del Servei Postal Britànic. 1883, las máquinas voladoras más pesadas que el aire son imposibles. President de la Royal Society, que era el que controlava el ferrocarril. I el tercer, més paradigmàtic, la televisió no durarà perquè la gent se cansarà de ver una caja de madera. Això ho deia, fins i tot, fixeu-vos, el president de la 20th Century Fox. Per tant, el gran sentiment que tenien tots i cadascun d'aquests personatges era el sentiment d'amenaça, que és com se senten bona part dels claustres que en aquests moments us puc ben assegurar que és com perceben la tecnologia a les escoles, com una amenaça, perquè els està traient la seva zona, que en parlarem, de confort, que és el llibre, ens agradi o no ens agradi. En segon lloc, escolteu-me, si voleu que les eines tecnològiques estiguin al servei de l'aprenentatge, mireu, bona part del que demanen els professors en aquests moments probablement no són tants cursos de formació, és temps per pensar, temps per compartir, temps per innovar. Com aquesta presentació la deixaré, he posat alguns vídeos perquè pugueu veure exactament què és allò i, per tant, d'alguna manera, alguns exemples de vídeos que podeu veure. El que demanen és compartir allò que fan. Per tant, si esteu pensant exactament, d'alguna manera, com dedicar el temps del juliol, si en formacions o no, a vegades el millor temps de formació és que comparteixin allò que estan fent. Perquè necessiten temps per innovar. Innovar demana temps. I temps vol dir tu què fas, jo què faig, deixa'm veure què estem fent. Perquè hi ha vegades que ni els de cicle inicial saben què fan els de mitjà, ni els de mitjà els de superior. O els de primària no els coneixen com treballen a infantil. Per tant, gestionar el coneixement també vol dir això. En segon lloc, mireu, l'escola és la part que tenim a dalt. Aquesta imatge a mi m'agrada molt. L'escola és així, almenys en alguns casos la percebo així, en molts casos es percep així. Tenim la tendència a parcialitzar el coneixement, quan la vida és una altra cosa. La vida és un merder. Està tot barrejat. Està tot barrejat. S'assembla més a l'etapa d'infantil. Per tant, si voleu una veritable innovació educativa, us prego, si us plau, que baixeu a infantil. A les mestres d'infantil se'ls hauria de fer un monument. Perquè és precisament com treballen de manera globalitzada, taules rodones, aprenentatge, racons, etc. No cal que m'hi extengui. Per tant, d'alguna manera, necessitem una escola que prepari més per aquesta vida real. Fixeu-vos el que ens diu l'Alvin Toffler. Els analfabets del segle XXI no seran aquells que no sàpiguen llegir o escriure, seran aquells que no puguin aprendre, desaprendre i reaprendre. Torno a repetir que probablement la importància que estem tenint en aquests moments a les escoles serà més aquella que permeti ajudar en els equips, i torno a repetir la paraula equips, per tant, com ajudem a que es formin equips, a que puguin desaprendre creences que fins ara estaven molt estipulades. No, és que això sempre s'ha fet així. I quan sento aquesta frase en algunes escoles, us ben asseguro que m'agafa la varicel·la ja. Sempre s'ha fet així, o és que això és d'aquesta manera, hi ha tot un seguit de creences que sembla ser que no hi ha manera de treure-les. L'escola ignora per complet l'ecosistema informacional actual. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, fora de l'escola els nanos utilitzen uns dispositius molt potents i, per tant, tot un seguit d'eines i instruments molt interessants i molt sovint l'escola acaba ignorant tota aquesta realitat. Sigui per comoditat, sigui perquè no està prou preparada o sigui perquè té unes creences al voltant d'aquestes eines com que això gairebé dilapida el coneixement. I això no és veritat.
I això no és veritat. Una altra cosa és que tinguem por o que no estiguem prou preparats. Torno a repetir, per innovar també és necessari tenir un somni. I un somni vol dir tenir un horitzó. I un horitzó també vol dir tenir un pla estratègic. I un pla estratègic vol dir tenir un full de ruta. Que a les escoles sovint ens costa tenir aquest tipus de plantejaments. A vegades innovem, sigui per com sigui, doncs vinga, va, cap aquí, ara cap allà, ara aquest projecte, ara aquest altre. No, escolta, anem a planificar les coses, anem a pensar què volem d'aquí a 5 anys. Anem a pensar què volem d'aquí a... Escoles aïllades, coses que acabem trobant molt sovint. Escoles aïllades vol dir que escoles que no treballen en xarxa, acostumem a trobar també molts Sant Jordis, és a dir, el que són llaneros solitarios en l'argot de la innovació, vol dir persones que són molt interessants, que tenen molt de talent i que, a més, van a la seva bola, allò que diuen els adolescents. Doncs els hem de detectar i possiblement fer equip amb ells. Respecte a les qüestions tecnològiques, el problema no són només els ordinadors o la connectivitat, que no l'estic menystenint, si no tenim connectivitat doncs no podem fer segons quines coses, però aquest no és el principal problema. El principal problema és la gestió del canvi. Com ajudem, sobretot en els nostres equips, a gestionar el canvi que tenim al davant? I us ben asseguro que comença sobretot pels equips directius. No us podeu arribar ni imaginar la responsabilitat que tenen els comandaments intermitjos. Vol dir els directors de primària, directors d'infantil, en aquest cas responsables d'innovació, persones que en el fons han d'impulsar la innovació en els altres. Aquests necessiten molt suport i molta formació directiva. Allò que els del món empresarial, ara sé que no ens agrada això, però d'alguna manera també n'hem d'aprendre, del management. És a dir, saber portar persones, saber portar reunions. El nostre sector té serioses dificultats per fer reunions productives. Perdem una gran quantitat de temps. Molt. Per tant, estem més davant d'un repte clarament adaptatiu. Per canviar és necessari fer coses diferents, això ja ho deia en aquest cas en Einstein, no estic dient cap cosa nova. I en segon lloc, fixeu-vos, això de la zona de confort, que se n'ha parlat molt, si sempre estem esperant les millors condicions, no farem mai res. Si jo hagués hagut d'esperar el fet de tenir un bon sou per tenir criatures, o tenir una casa per casar-me, us ben asseguro que ni m'hagués casat ni m'hagués tingut criatures. Si sempre estem esperant que les coses siguin perfectes, això no funciona mai. Com el Machado, caminante se hace camino al andar. Per tant, innovar i, per tant, d'alguna manera, tant en tecnologia com en sense, d'alguna forma el que et demana és començar a caminar amb l'equip i amb un projecte, amb un full de ruta. Però si ens hem d'esperar que tot estigui perfecte, us ben asseguro que no faríem mai absolutament res. Algunes puntualitzacions respecte a qüestions, torno a repetir, de si volem tecnologia o no volem tecnologia, que m'agradaria també aclarir respecte a algunes qüestions que he anat sentint també. Mireu, els nanos que tenim avui dia, infants i adolescents, s'ha parlat molt sovint, o es parla molt sovint, si són nadius digitals. Sobretot això ve de Marc Prensky, perquè va treure tot un article al voltant de nadius respecte a immigrants digitals, tota una qüestió. Mireu, aquests nanos estan familiaritzats amb la tecnologia, però no són competents amb la tecnologia. Familiaritzats vol dir que saben posar-te el wifi, que saben moure't entre els botons, però no saben buscar, no saben seleccionar, no saben categoritzar, no saben treballar amb els ordinadors. I, per tant, és la primera generació que, quan mira enrere perquè algú els orienti, troben a faltar, per tant, ni immigrants ni nadius, són orfes, en molts casos. Perquè quan comencen a girar-se, comencen a buscar referents, i no troben referents. Perquè bona part dels que som aquí, totes aquestes qüestions ens costen.
o no ens agraden, i hi som. O no podem, o no volem, o no en sabem. O no volem, o no podem, o no en sabem. Per tant, són les 3 dificultats de la innovació, que les hem de detectar. Per tant, coneixen la lògica tecnològica, però d'alguna manera no confonguem en la lògica tecnològica respecte a que ens sàpiguen moure's davant dels ordinadors. I els hem d'orientar, perquè us ben asseguro que voldria que féssiu un esforç d'imaginació sobre quin és el model d'escola que tindrem d'aquí uns quants anys i en quin món s'inseriran laboralment aquests nanos. El món on s'inseriran aquests nanos els demanarà 2 grans competències. La primera, la tecnològica, i la segona, la idiomàtica. Per tant, anem-nos posant les piles en aquestes qüestions. Tot el tema dels pares, ¿no? Mamá no sé hacer los deberes de sociales, voy a buscar en el Google, ¿no? Diu, nena, intenta primero con tu padre, ¿no? tupadre.com, perquè, clar, possiblement sigui la part més fàcil, no? Una manera fàcil d'intentar-vos segrestar un somriure, no? Més enllà de la broma, aquesta quan la poso a les ampes, a alguns pares, lògicament, no els hi agrada, però... Més enllà de la broma, tenim un altre dels agents que no el podem oblidar, que són les famílies. Perquè si els mestres estem confosos, us ben asseguro que les famílies encara ho estan més, perquè tot això els hi ha vingut de cop. Per tant, haurem d'anar pensant exactament què haurem de fer al voltant d'aquestes qüestions. I ara tenim la gran pedra de toc. Ens agradi o no ens agradi, molt sovint ens equivoquem amb el que vol dir innovar amb tecnologia. Aquí em permetia fins i tot l'exercici de busqueu els 3 errors d'innovació. Diu, és un innovador, utilitza el PowerPoint per explicar los Reyes Godos. 1, pensar-se que per utilitzar el PowerPoint ets un gran innovador. 2, pensar-se que per utilitzar una pissarra digital interactiva ets un gran innovador. I 3, i aquí és on tindrem el veritable sidral educatiu, que és que hem de començar a tallar i a podar el currículum. Perquè us ben asseguro que tot això no hi cap. I per tant hem de començar a saber quins continguts són o no són sobrers i què és allò que val la pena. Per tant, quins continguts respecte a, és a dir, què ha de saber respecte al que és el que ha de saber fer. I hem de començar a posar la balança. I això costarà molt en els claustres, costarà molt. Sempre acabo posant el mateix exemple, i deixeu-me que sigui una mica bruto, però és que m'obliga, no? Tots coneixeu que hi ha el rincón del vago, no? La gran pregunta que acabo fent sempre és qui és més vago. Si els alumnes que han descobert una manera molt potent de compartir treballs en els que portem 25 o 30 anys demanant exactament el mateix treball. Clar, ells han dit, mira, quart de l'ESO, l'arcipreste d'Ita, pilles. I s'han organitzat. S'han organitzat, i s'han organitzat molt bé, perquè han agafat i han començat a crear un servidor on posen tots els treballs, d'alguna manera, a més amb nota. Busques quart d'ESO, l'ITE, arcipreste d'ITA, i posen treballs 10, 9, 8, 7, 7 amb 6, 7 amb 5, 7 amb 4, 7 amb 3, 7 amb 2. Per tant, vas allà i dius, jo soc de 7 amb... L'única cosa que has de fer és agafar, imprimir i canviar el nom, clar. Que algun profe encara està buscant si aquell alumne és de la seva classe. Això que us estic explicant, que és verídic, a més, ens deixa en molts casos en evidència. En evidència. Entrar avui dia en un mapa amb 2 dimensions a la classe fem a vegades el ridícul. Perquè els alumnes es miren com dient ostres, profe, tu no saps que hi ha una cosa que es diu Google Earth? I nosaltres anem amb el mapa en 2D perquè, esclar, la creença que tenim és que s'ha de saber. Ei, perfecte, tu. Cap problema. Seguim amb el mapa en 2D. Ells es miren perquè s'expliquen les coses amb el Google Earth. Les vacances se les expliquen amb el Google Earth. La realitat és una altra. Qüestions que tenen a veure amb l'adopció de la innovació a les organitzacions. Fixeu-vos, Rogers, que és un gran expert en aquestes qüestions, ens acaba dient que en totes les organitzacions, quan hi ha innovació, hem de saber detectar exactament on està, d'alguna manera, el gran gruix. Els laggards
no són els lagartos, són els rezagados, són els mandrosos. En tota organització hi ha tot un seguit de mandrosos. Doncs sempre t'acostuma a dir que hi ha com un 16%, respecte al 2,5%, que són els innovadors més importants, els que són, diria, aquells que tenen, surt un iPhone i ja te l'ensenyen el dia següent. Diu, compta amb aquests dos col·lectius, perquè probablement també hi ha la metàfora del llapis. Mentre uns escriuen, els altres esborren, que són aquests d'aquí. El que és molt interessant són aquests d'aquí. Per tant, si d'alguna manera voleu deixar la innovació en mans d'algun col·lectiu, no és tant que la deixeu en mans d'aquests, perquè aquests no els acaba comprenent molt sovint ningú, però els heu de donar un paper important a l'escola, sinó en aquests d'aquí, que són els que tenen més sentit comú i d'alguna manera són els que van adoptant l'ús de la tecnologia i són els que tenen més bon rotllo amb els seus companys i d'alguna manera tenen més talent. Però la idea és detectar el talent que tenim a les escoles. Altres qüestions que són molt interessants i que tenen també a veure amb el que estem tocant avui dia, que és la qualitat, és començar a detectar en quin moment estem a la nostra escola utilitzant o incorporant tecnologia. Els estudis més recents sobre l'ús de la tecnologia a l'escola t'acaba diferenciant entre dos grans paradigmes. Un, ús, i l'altra cosa, incorporació. Quan parlem d'ús, és una cosa qüestió de temporalitat, vol dir utilitzes. Respecte a la incorporació, vol dir que tens a tot el teu claustre, d'alguna manera, amb algun projecte en el que hi canvia tota la seva manera de fer. Rubén Puentedura, que és el que crea el model Summer el 2013, ens explica que hi ha tot un seguit de fases per les quals el professorat passa a l'hora d'utilitzar la tecnologia, en aquest cas, a les seves aules, substituint, augmentant, modificant o redefinint. Aquesta seria la part d'ús i aquesta la part de transformació o incorporació. Qüestions que també tenen a veure amb la qualitat és saber en tot moment com i quan utilitzem la tecnologia. Molt sovint, l'escola acaba utilitzant la tecnologia només per habilitats de pensament d'ordre inferior, és a dir, només per o recordar i comprendre. Us poso un exemple. Va, nois, anem a la classe d'informàtica, anem a fer el J-Click. Llavors veus els nanos que es miren com dient, ostres, quin rotllo, el J-Click, però si a casa tenen una Wii i una Play. Ells el que volen és utilitzar la tecnologia per crear. Feu-los fer un programa de ràdio on treballen l'expressió oral, l'expressió escrita. Feu-los fer un programa de televisió. Feu-los fer crear. Quan creen, estan utilitzant altres tipus d'habilitats de pensament d'ordre superior, on realment la tecnologia té un paper cabdal. Per tant, saber a on utilitzem la tecnologia, darrerament estan sortint moltes aplicacions al voltant d'això i, per tant, fins i tot a nivell de qualitat, saber les teves unitats didàctiques a on estàs utilitzant, taxonòmicament a on ho estàs utilitzant i quines són les aplicacions que estàs fent. Si es fa un estudi, quan es fa l'estudi, te n'adones que molt sovint, si utilitzes tecnologia, només ho fas per recordar o comprendre, per habilitats de pensament d'ordre inferior, i no pas per crear. Si creuem, en aquest cas, el model de Bloom i de Summer, acabem tenint, fixeu-vos, clar, les persones que substitueixen només fan habilitats de pensament d'ordre inferior. Fixeu-vos, ús. Els que acaben utilitzant només fan aquesta part d'aquí, respecte als que transformen, que poden crear o, en aquest cas, avaluar. Fixeu-vos, és un creuament entre taxonomia de Bloom i el model de Summer en el que, d'alguna manera, pots anar veient exactament quin és l'ús de la tecnologia. Aprendre és emocionar-se, per tant, millor utilitzar la tecnologia, en aquest cas, per poder fomentar la creativitat, és a dir, benvinguda la tecnologia quan els nanos poden fomentar la creativitat i la curiositat i l'emoció. Empoderar l'equip directiu. Aquesta diapositiva m'agrada molt pel fet aquest de dir, és una tormenta, diu, ¿cómo que no rema más? Me extraña, Fernández, ¿estamos o no estamos todos en la misma barca? Bueno, clar, aquí només hi ha un que rema, Hi ha un que rema, està traient. Per tant, com us podeu imaginar,
l'equip directiu és el gran impulsor de totes aquestes qüestions. És el que ha de donar exemple, és el que ha de donar exemple a la resta. Per tant, si algú s'ha de posar al davant a l'hora de treballar amb TIC, el primer ha de ser el director. El primer ha de ser el director. No, bueno, ho farà el de TICs. Necessària avaluació de la maduresa tecnològica i pedagògica de centre. Què vol dir això? Per incorporar la tecnologia, primer hem d'avaluar com està allò que diem la tropa. I la tropa vol dir el centre, i el centre vol dir quin és el nivell de maduresa pedagògica i tecnològica. Quin és el nivell de competència digital docent i quin és el nivell de competència, en aquest sentit, metodològica. Perquè del que estem també detectant és que precisament no és que hi hagi una gran mancança, que també instrumental, sinó també metodològica. Estem arribant a sequera metodològica. Els nostres profes tenen serioses dificultats per trobar metodologies adients per utilitzar amb la tecnologia. Aquest és el gran problema. Per tant, calen metodologies que provin i que testegin aquestes qüestions. Escolteu-me, no cal que segueixi una de les qüestions que vam, i aquí tenim una de les persones que a més us ho podria explicar amb molt ben exemple, la Maribel Benito del Centre d'Estudis Joan 23 de Jesuïtes Bellvitge, comptar amb la complicitat de l'alumnat. Comptar amb la complicitat de l'alumnat. L'alumnat és clau i molt sovint a vegades no li fotem ni cas. Si li donem un paper, oficialitzem-lo. Poden ser els màxims còmplices a l'hora de treballar amb nosaltres. Donem-nos un càrrec, donem-nos una tasca. Ens poden ajudar, i molt, en qüestions de posar les tecnologies al servei de l'aprenentatge. El que passa és que, esclar, molt sovint, deixar que els alumnes ens ajudin pot semblar que perdem autoritat moral. I hi som. Escolta'm, acceptar cercaus a l'aula, posar tecnologia vol dir que no els tindrem tots enclanxinats i tots assegudets un al costat de l'altre. Allò semblarà més una redacció d'un diari que una altra cosa. Bueno, sí, treballar amb tecnologia vol dir això. I no per això vol dir que hi hagi desordre. Els nens han de parlar, han de cooperar, han de treballar. Per tant, no passa absolutament res. Per tant, acceptar un cert caos. Un aixecat, l'altre allà, l'altre dret, fixeu-vos. Ja hi som, estem lluitant contra les nostres creences. No, és que han d'estar tots endreçats, ben posats, diguem-ho, hi ha una llei que ho digui això. Treballar amb tecnologia vol dir això. I, sobretot, valorar les singularitats davant la pressió del sistema. L'atenció a la diversitat, la personalització de l'aprenentatge. És a dir, tot el que suposa veure cadascuna de les persones que tenim. I, per tant, fixeu-vos, quan jo abans parlava de podar el contingut, no volia dir això, precisament, sinó com valorem les singularitats del sistema, en aquest cas dels nanos. Acompanyar les famílies, us ho he dit abans, us ho torno a repetir, molt important, fixeu-vos, que vergüenza dar programas así sabiendo que hay niños, es que nadie va a poner orden, ¿no? Bueno, doncs algunes famílies això ho confonen, no? La primera institució excel·lència, la primera institució educativa per excel·lència és la família, per tant són ells els que han de posar primer ordre. I, escolteu-me, per últim, no hemos tirado la tele y el ordenador al patio, esto es una revolución, exigimos que nos contéis cuentos. Escolteu-me, posar tecnologia a l'escola també vol dir, jo a vegades crec que confonem el terme de tecnologia. La tecnologia també és l'expressió oral i l'expressió escrita. Posar tecnologia també vol dir explicar contes, Posar tecnologia també vol dir explicar contes i que els nens juguin i experimentin, s'emocionin, Ho dic perquè si esteu pensant que posar tecnologia també vol dir, en aquest cas, posar màquines, estem una mica equivocats. La millor tecnologia, com no pot ser d'una altra manera, fixeu-vos, són la que diuen aquests dos nens. Diu, què t'han portat els Reis? Diu, a mi m'han portat tota aquesta llista, no? Diu, i l'altre li diu,
y mi papá y mi mamá me han dado besos y abrazos. No? La millor tecnologia és de la dedicació als nens, als petons i les abraçades. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Miquel Àngel. Bé, ara, abans d'entrar a un temps de preguntes, fins a les 11, demanem a l'Olga que ens digui si hi ha hagut preguntes, comentaris, reflexions a través del Twitter. Bon dia. Doncs preguntes, hi ha hagut comentaris. Primer un comentari per la Pilar Medina. Diu, no crec que s'hagi de pensar en l'estudiant com un ignorant al que cal educar. La màgia és detectar allò brillant de cadascun d'ells. El Miguel Àngel Prats, algun altre comentari? La innovació educativa necessita temps. Gràcies per dir-ho en públic. La innovació necessita assessorament perquè és un procés adaptatiu. I el tercer que m'agradaria destacar, eficiència i eficàcia no són termes dolents i capitalistes neoliberals. Aprofitar els recursos i assolir objectius és bo, no? I de moment, si algú més vol fer alguna pregunta o algun comentari, us animo a participar. Molt bé. Pilar, Miquel Àngel, voleu fer algun comentari al que ens ha dit l'Olga? Sí, i tant. Això va? Sí? No hi ha llum? Bueno. Evidentment, a vegades quan intentes transmetre moltes idees, en poc temps et juga mala passada el llenguatge, per això és necessari també el debat posterior. En cap moment entenc a l'alumne com un ignorant. En tot cas, el que intentava transmetre és allò que a vegades a claustre sentim i jo estic en desacord, no? I que segurament vostès també. Quan tenim companys que diuen cada any són pitjors i saben menys. I això és una cosa que em dol, perquè no és veritat. Bueno, no sé si és veritat. En tot cas, el que volia transmetre amb la frase és que haig de donar-li el dret de que allò que jo li ensenyaré no ho sap prèviament. I és la meva tasca ensenyar-li. Jugo, com molt bé es deia abans, amb aquest aspecte de la complicitat de la meva responsabilitat. Però mai, jo treballo, quan dic jo treballo amb la ignorància en aquell contingut. I això és una característica, no la persona. Si una persona ignorant, no, és una persona en construcció. Per tant, completament d'acord. He apuntat la paraula màgia, després no he apuntat el que continuava després, no? És evident, és acompanyar-lo en el procés de descobrir alguna cosa diferent, de pensar en alguna cosa que prèviament no n'havia pensat. I això ho trobo fascinant. Per tant, completament d'acord. I amb aquest matís que considero fonamental de no considerar l'alumne un ignorant. I dol, quan hi ha aquestes queixes entre els companys, que a vegades saben menys. Completament d'acord. Lo de l'eficàcia i l'eficiència. Home, doncs clar, perquè no se trata... Si pensem en els antònims, seria obvi. No estic defensant la ineficàcia i la ineficiència. Això sí. M'ajuda a pensar Martha Nussbaum, que jo deia abans que és una profunda defensora de les humanitats. Aplico lo de l'eficàcia i l'eficiència quan tens aquell alumne, que segurament alguns també han trobat la pregunta que li fan, o els pares a vegades. A la universitat no, però quan estava a institut sí. I això per a què li servirà? Això per a què? És com la reducció última i extrema del concepte d'eficàcia i eficiència. A mi m'agrada més parlar de rigor i seriositat, però estaria d'acord en fer servir les paraules de que un ha de ser eficaç i un ha de ser eficient amb els recursos que un té. És evident, és evident. Però quan reduïm al màxim aquestes dues variables i acaba sent la pregunta per a què? Per a què això? Clar, dius, un moment.
ampliem la mirada, No tot és una reducció última a això m'ha de servir per això concret delimitat. Pensar no sabria reduir-lo a eficàcia i eficiència, però pensar és importantíssim. Abans se'ns estava comentant, fer servir la tecnologia, si no hi ha criteris d'ús, si no s'ajuda a pensar què representa allò que s'està llegint a través de la xarxa, el tenim perdut. És en aquest sentit que mostrava la meva crítica. Com deia algú, per què és eficaç llegir poesia? Dius, bueno, clar, llavors sí, ens estem perdent, no era això el que volia transmetre. Ho deixo aquí ara, no? Sembla pel Miquel? I seguim? Bàsicament fer l'esment al tema del temps, no? Perquè acaba sent una qüestió molt recurrent en els claustres quan fem assessorament, sobretot pels processos d'innovació pedagògica, no? I em preocupa que a vegades ens puguem entestar molt amb que s'han de formar, i potser els hauríem d'escoltar més, no? I escoltar suposa també com gestionem el temps, no? Jo crec que tenim serioses dificultats per gestionar el temps. No sabem gestionar el temps a l'escola. Algun problema tenim aquí al voltant de com gestionem el temps a l'escola, no? Ja sigui la graella horària o les reunions a nivell de productivitat, i deixeu-me que utilitzi aquesta paraula, però és que l'hem de poder també utilitzar, no? En el fons. Són qüestions de dir que tens moltes persones, fixeu-vos, no? En termes de productivitat, tens moltes persones durant 2 hores allà, reunides. Imagineu-vos a nivell econòmic tot això el que significa. Jo crec que també és important que això ho puguem tenir present. Per tant, com utilitzem les reunions, i no només això, sinó fins a quin punt acabem tenint un retorn de les formacions. Que jo crec que això també comença a ser una de les qüestions que ens hem de començar a plantejar. Quin és el retorn de la formació? És a dir, el rendiment de comptes. Quin és el rendiment de comptes que els hi demanem quan es formen? Quan ens formem, vaja, en el fons, no? Per tant, quin és aquest retorn? Com retorna aquesta inversió? I ja sé que en el fons, torno a repetir que deureu dir, bueno, aquest noi s'ha begut l'anterior. Escolteu, jo soc mestre. Però també és veritat que quan entrem en termes de qualitat hem de començar a utilitzar termes que siguin objectivables i que puguem prendre decisions que siguin realment serioses, perquè estem treballant amb material altament sensible que són els infants, i més amb totes les qüestions que surten a la llum en aquests darrers dies. Per tant, torno a repetir, el que tenim al davant cada cop va sent més seriós, i us ho diu una persona que es dedica també a la formació inicial del professorat. Per tant, en primer lloc, com gestionem el temps? En segon lloc, aquestes formacions, aquesta formació que cal fer a l'estiu, no a l'estiu, durant tot l'any, com la plantegem? Com la redefinim? I segons com, escoltar també el professorat a nivell de dir el que necessiten molt sovint és compartir allò que fan. Per tant, sistematitzem això, perquè és el que necessiten. En el fons acaben dient, si acabem dient, escolta, trobeu-vos, malament, l'hem equivocat, aquesta no és l'estratègia. O sigui, si acabem dient, trobeu-vos aquestes 2 horetes, acabaran parlant del partit del Barça. Per tant, com sistematitzem totes aquestes qüestions, que capitalitzin allò que fan? En alguna altra escola vam poder fer un procés de fira del coneixement, vol dir en el que les escoles, i per tant cadascuna de les etapes i cicles, explicava fins i tot algun projecte que havia anat bé i algun projecte que havia anat malament. I clar, van passar coses realment curioses, que és que aquells 2 o 3 dies hi havia gent que es va conèixer què feien a l'aula i van poder arribar a compartir i es van crear apadrinatges, es van crear apadrinaments dels més grans amb els més petits. Potser el que necessiten és moltes vegades fer xarxa interna al voltant d'això. Per això deia que la importància que arriba a tenir el temps a l'escola. Per tant, hauríem de repensar molt bé què els hi demanem molt sovint també en els propis companys. Em feies pensar que en alguns països nòrdics les reunions de treball se fan drets. Ho
fan drets, que és una manera indirecta de dir 2 hores no. És curiós, vull dir, a vegades vas veient models que també és la gestió del temps i el procés de decisió, és interessant això. Molt bé, tenim temps per unes quantes preguntes. Proposo que fem una ronda de 3 preguntes i si tenim temps en farem una altra i així fins a les 11. Tenim un micro que ens permeti... A mi m'agradaria també pensar, si volen, pensant en el que he escoltat amb el Miquel abans, la idea de projectes, una cosa que jo deia també en la meva exposició, com potser el que més ha canviat al llarg del temps, en aquests anys, ha estat la manera d'avaluar, aquesta persecució per l'avaluació que jo sentia inicialment, i que ara és diferent, és tot... me sento molt més lliure dins del rigor, perquè has d'acabar posant una nota. Però, bueno, en fi, una cosa a comentar si volen, lligant les 2 ponències. Molt bé, doncs, si teniu alguna pregunta, aixequeu el braç i us passarem un micro. Algú s'anima a preguntar? Mentrestant, doncs, aneu pensant preguntes, en faig una al Miquel Àngel. Dona una mica més de toms en això que deies. Les TIC no són només una eina. Jo crec que tens una reflexió molt feta sobre això i m'agradaria que ens inessis una mica més a fons el que has dit en la presentació. En honor a la veritat, no és meva, és un professor de la Universitat de Colúmbia, que és Alan Kay, que ha treballat molt al voltant també de la reflexió tecnològica. Ell acaba posant... Ho entendreu de seguida, perquè en el fons és una analogia molt, jo crec que bastant potent. És com si diguéssim que t'acaba dient la música és un piano. La música no és un piano. El piano és l'instrument, el palau de la música és l'espai i la partitura és el llenguatge. Amb les tecnologies passa exactament el mateix. Potser en aquest sentit els espais virtuals són els espais de socialització, els ordinadors són els instruments i els llenguatges són els llenguatges de programació, els llenguatges de pensament, allò que en aquests moments s'està parlant de pensament computacional. La robòtica, en aquests moments, una bona part de la millor manera potser d'introduir els mòbils a l'escola, us ben asseguro que està sent tot el que pot arribar a suposar de fer apps amb els nanos. És la millor manera d'introduir els mòbils a l'escola, conèixer com funcionen aquests aparells, perquè a banda de conèixer la programació, la lògica interna, també pots posar la falca d'usos saludables i crítics. Perquè una de les qüestions que també crec que és important abordar en aquests temes de la tecnologia també és tota la qüestió de la reflexió ètica, crítica i reflexiva. És a dir, quan s'ha parlat molt sovint darrerament del tema dels mòbils, jo he sentit darrerament en els mitjans, prohibim-los, prohibim-los. El pitjor que podem fer en educació és prohibir les coses. No ens podem permetre això. No podem prohibir. Prohibir vol dir posar el cap sota l'ala. Jo crec que prohibir és una negligència professional. De veritat, us ho dic sincerament. Per una raó molt senzilla, perquè ens hem de remengar. I remengar vol dir agafar el toro per les banyes i parlar del que suposa el bullying, tot el que suposa aquestes eines tecnològiques i el seu ús saludable, responsable, ètic i crític i reflexiu. És a dir, això ens demana redefinir moltes coses. El món que ens envolta ha canviat, i ha canviat molt. Per tant, o comencem a podar, com us deia, bona part dels continguts que fem, o és que no hi cap, tot això a l'escola no hi cap. Per tant, jo no sé si és tan important que se sàpiguen ara els rius d'Espanya, de veritat us ho dic sincerament. No sé si és tan important. No ho sé si és tan important. O potser que ho sàpiguen més endavant. El que és més important és que el sàpiguen buscar, m'interessa que parlin, que dialoguin, que es respectin, que sàpiguen tenir una conversa,
que gestionin les emocions. Bona part dels problemes que tenim en aquests moments a les escoles, que venen dels problemes del tema de la tecnologia, és la gestió emocional. És de gestió de les emocions. Quan a mi em diuen no, això és culpa dels videojocs, això és culpa dels mòbils, estem matant el missatger, no és culpa d'això. Això és que no hem treballat bé el tema de la gestió de les emocions, no ho hem treballat prou bé. Perquè potser li estem donant molta importància a segons quin tipus de continguts que potser no són tan importants. En algunes edats no ho són tan importants. Potser cal tocar-ho una mica més endavant, amb una mica més de maduresa. I potser cal tractar algunes coses d'una altra manera. Deixeu-me que us posi un altre exemple arran d'això. El tema de la lectoescriptura. Quina mania! A P5 han d'acabar llegint i escriure. Quina mania! On està escrit això? Dieu-me, de veritat, on està escrit? Quan la lecto molt sovint ha d'acabar segon de primària, segons com. Per tant, què estem fent? Mireu-me, el que estem fent és primaritzant la infantil quan possiblement el que hauríem de fer és infantilitzar la primària. Ja m'enteneu, És a dir, molt sovint mirar la manera i la forma en com es treballa de manera globalitzada cap a la primària. En aquest sentit, i responent també Lluís, quan parlem de que els espais, reprenent la pregunta dels espais, les eines i en aquest cas els llenguatges, les eines, les tecnologies ho estan redefinint tot, el concepte d'espai i el concepte de temps, les dimensions d'espai i temps. Per tant, això ja no és un simple ordinador, és molt més que això. Socialitzem, ens enamorem, és a dir, ja comença a ser un espai molt més que no pas un simple ordinador. I això és molt important quan tinguem, perquè aquests nanos, us ben asseguro que abans us deia que probablement tenien aquest tema que estaven familiaritzats, oi? Que estaven familiaritzats amb la tecnologia. Doncs tenen un altre problema també, que és que si no els donem criteri a l'hora de qüestionar allò que veuen, s'ho empassen tot. S'ho empassen completament tot. Per tant, una altra responsabilitat molt gran que tenim és de donar-los criteri. Allò que feia, perdoneu, la meva àvia, quan vèiem la pel·lícula dels divendres o dels dissabtes al vespre, que en família la feien a Televisió Espanyola, és a dir, i feia de iaia, que és anar fent aquells comentaris d'àvia, que a més sempre feia els comentaris quan gairebé estava a punt de venir l'assassí, etc. Però no us podem arribar ni imaginar el bé que feien aquells comentaris, perquè eren la crítica, et feia baixar a terra, això és mentida, això és una bola, això no és veritat, això... Calli, iaia, calli, per favor. Doncs escolteu-me, jo crec que necessitem fer com de sigui allò del Pepito Grillo, és a dir, necessitem fer d'això en els infants i adolescents que tenim ara, amb la tecnologia, ara més que mai, perquè necessiten aquest referent dels espais, dels llenguatges i en aquest cas de les eines.